La propera temporada no us podeu perdre el fet de venir al Liceu. Imagineu-vos, comencem amb Milpuritani, amb Camarena i Allende, i acabem amb Luisa Miller, amb Rabanowski i Betscala. Us imagineu tot el món d'emocions que hi ha entre Puritani i Luisa Miller? Doncs tot això aquí dalt d'aquest escenari, al Gran Teatre del Liceu. Ens veiem al Liceu.